Els llapis d'aquarel·la són els protagonistes de la manualitat que us proposem. Una carpeta per l'escola personalitzada, feta amb llapis d'aquarel·la i amb la idea de poder treballar els colors primaris. Necessitarem una carpeta del color que vulgueu, llapis d'aquarel·la Staedtler, retolador permanent negre Staedtler, les plantilles, goma i llapis, un paper d'aquarel·la, adhesiu de doble cara. Per començar, hem d'escollir quina és la plantilla que farem servir per la carpeta. Nosaltres escollim la plantilla dels llapis gruixuts. És la més adequada pels que s'inicien en aquesta matèria. I el primer que hem de fer és calcar la plantilla en el paper DIN A4 d'aquarel·la. Per calcar, el millor és ajudar-se d'una llum i si no la tenim, podem aprofitar la llum natural que es filtra per la finestra. Amb un llapis hem d'anar resseguint la plantilla tot dibuixant el contorn sobre el DIN A4. Ja ho tenim. Pintem els llapis amb els colors primaris, blau, cian, magenta i groc. Comencem pintant de color groc un dels llapis i a continuació agafem un pinzell una mica humit, convertint el llapis en aquarel·la. Després, repetim l'acció amb el magenta i també el cian. Sempre que es creuin dos colors, hem d'esperar que el que hem pintat primer estigui ben sec. Si no, no quedaria bé. Ara sí, ja estan els colors secs i ja podem pintar a sobre amb el llapis i després amb el pinzell. Hem comprovat que amb la barreja de colors primaris aconseguim altres colors diferents. A la part de fusta de la punta del llapis li podem donar un color marró. I un cop estigui sec, hi podem fer alguns contrasts amb altres colors per donar un toc més realista al dibuix. Per acabar, agafem el retolador negre i repassem els dibuixos per donar un millor acabat. Ja ho tenim. Ara només falta enganxar l'adhesiu al darrere perquè s'enganxi a la carpeta. Posem adhesiu de doble cara per poder canviar el dibuix sempre que ho vulguem. Ara sí, ja podem enganxar el full a la portada de la nostra carpeta. Podeu fer servir tantes plantilles com vulgueu per decorar aquesta carpeta. La podeu fer vosaltres fins i tot, en formes d'animals o amb motius de l'escola com aquestes. Hem calcat la plantilla que ens agradava en un full d'aquarel·la. Després hem pintat la composició amb els llapis d'aquarel·la i després amb un pinzell i aigua els hem transformat en aquarel·les. Hem hagut d'esperar per poder pintar els colors que es creuaven. Després ho hem repassat amb un retolador negre i ho hem enganxat a la carpeta. Llestos!